La festa de moros i cristians d'Oliva ha sabut evolucionar mantenint la seva essència com a manifestació no sols festiva sinó també cultural. Per això han estat triats per a rebre el Premi Grupo Radio Gandia en la categoria de Cultura Popular. Continuen celebrant el centenari de la festa amb un estudi sociològic i històric per a recordar d'on venen i amb un futur assegurat. Hem parlat amb el president de la Federació de Moros i Cristians d'Oliva, Òscar Prieto. Sí, sí, era un projecte a llarg plaç, la comissió naix en el 2020, perquè en el 2021 era el centenari de la festa, però paradògicament, no, per coses pues, de la història que té el poble en si, en el 2025 celebràvem el 50 aniversari de manera ininterrompuda. Per tant, vam decidir crear una comissió per al centenari, però que allargaren els projectes que teníem fins als 50 anys, que seran el 2025. Sí, jo crec que sí, perquè al final crec que tirar un poquet la vista enrere, no? I ser conscient de que som els hereus de molts projectes i projectes molt grans, no? Per això té el nivell la festa que té avui en dia. Si no arribem, no, i nosaltres fem créixer algo i algo ja està multitudinari, com tu mateixa pots comprovar el dia de les entrades. Hi ha moltíssima gent que va treballar fa molts anys, en una festa molt bàsica, que en el temps va anar evolucionant, i al final arrepleguem els fruits de la festa que és avui en dia. Sí, sí, jo he de dir que quasi tota la nostra junta és de naixement, jo no, però des del 2006 vaig començar a involucrar-me en la fila Mosqueters, i és una fila, bueno, fent un poquet de pàtria xica, és molt familiar, i ja en el 2007 vaig entrar a tope en la fila. Després, pues, ocupant molts càrrecs, tant dins de la fila com fora, com en federació. En federació vaig ser secretari i ara com a president. Nosaltres som la junta de la federació, però dins de cada fila té la pròpia junta, i crec que totes les coses que van fent-se o el resultat que podem veure en el dia a dia, en l'espectacle que oferim a la gent, és impensable si no és per un fruit comú, un fruit d'un esforç comú. Al final crec que nosaltres som molt grans perquè tenim una capacitat molt gran de convocatòria i perquè la gent que tenim dins la festa aposta, li agrada i té sentiment fester. Al final el col·lectiu pots veure les entrades però també les ambaixades o el dia del Putxero, que mobilitzem a moltíssima gent. Jo crec que pot ser el gran referent turístic junt a les entrades, el desembarcament. Crec que al final és Oliva ho té tot. Jo crec que podies dir coses particulars o anecdòtiques. Crec que en 3 dies fem unes festes que els demés pobles es fan en 7 o en 10 dies. Però al final tenim tant com que tenim un desembarcament. I crec que és un acte que convida la gent, si algú no ha vist el desembarcament d'Oliva, a que vinga i que pugueu dir d'ell. És un acte que, a més, és a les 6 del matí. O sigui, vius com es fa de dia en la mar, en aquesta batalla, ben com entren les tropes mores per la mar, i al final crec que vistosament, per a la gent que no l'ha vist mai, és l'acte en el qual es quedarien junt a les entrades. Sí, sí, a més això es pot comprovar i constatar en els hostalers del poble, per exemple. Ja vas veure com estava, crec que es pot veure el dia de les entrades, no? Com està el poble. Enguany molt contents perquè, tot i ser una festa de tornada a la normalitat, vàrem omplir tot el recorregut. Jo en l'entrevista esta que em fas quan acabava de fer l'entrada cristiana, no? Que estava escoltant, estava molt emocionat, perquè crec que era la primera vegada des de que isca a desfilar que vaig veure tota l'entrada plena de gent. No vaig veure cadires blanques. Al final, és, pues, això, el que parlàvem abans del poder de convocatòria, pues, extrapolant a la gent de fora de la festa. Al final som un atractiu turístic, som una festa d'interès turístic autonòmic, val? Però crec que la capacitat de congregar a gent que tenim extrapola inclús això també, no? El caràcter autonòmic, perquè vamos, jo crec que no va tindre precedents l'entrada d'enguany en quant a volum de gent. Sí, clar, clar, si no seria impensable. Jo crec que al final cada poble, no, té unes particularitats de les quals pots veure, no? I pots nodrir-te un poc de les particularitats que tenen pobles, tot i ser pobles més grans, més menuts. Al final quedes, pegues una xerreta, o vas a les seues entrades o vas a disfrutar de la seva setmana festera i sempre trobes alguna coseta que a tu també el pot aportar i pot fer que creixis més, sempre. Jo crec que, al igual no és una prioritat, no? Fins a fa no massa temps eren 6 i 6, estava molt bé, és un número molt quadrat, però crec que estaria bé, jo crec que nascera gent en les ganes i en les intencions de crear una fila
nova que siga cristiana estaria molt bé. Jo crec que per sort, anys darrere potser hi havia files cristianes amb menys gent, no? I bueno, pues la prioritat és que la gent s'apunta a aquestes files i que totes es consoliden. Però crec que avui en dia les 5 cristianes estem molt consolidades, les 5, i tant de bo arribar a un grup de gent que volguera incorporar-se a la nostra festa, clar que sí. Bueno, pues, crec que va ser un poc amarg, no? Perquè a més, tot era molt nou. Nosaltres vam fer, entràvem en desembre de 2019 com a junta, els càrrecs es van presentar en febrer de 2020, i de sobte, quan ja començàvem a rodar i a sentir que teníem un poc les coses controlades, pues, van tindre que parar, però va tindre que parar la societat. Com vam viure la pandèmia des de les festes? Jo crec que dins de les possibilitats que teníem, anar oferint actes. Pues un concert, l'exposició, que junt a la Comissió del Centenari era una exposició que reflectia tota la nostra història, perquè, clar, era en el 2021, plena pandèmia. Una exposició que era un segle de records, un segle de records va ser un triomf, jo crec, va marcar un abans i un després a nivell cultural en la festa. Fent-la vam viure d'una manera en la qual anàvem oferint cosetes, no tant d'aglomeració de gent, però intentant mantindre un poc l'essència festera, no? Que no es perguera o que no caiguérem en la inactivitat de no fer res, o sigui, que la gent tinguera la sensació de que la Junta i els presidents de les seues files estaven treballant perquè tingueren un record mínim de lo que eren les festes. Sí, a més així hi ha una cultura musical molt arrelada. O sigui, de fet, una de les parts de l'exposició d'un segle de records eren les partitures de les marxes pròpies. I al final no sabria dir-te si eren 65 o 70 peces pròpies, tenim tres gravats, i qualsevol fila que el pugues imaginar, com a mínim en té 3, 4 o 5 peces pròpies. Per tant, és algo que, i a més jo extrapolaria ja no això, ja no la possibilitat de crear música, sinó que també, sinó la essència que té, no? Escoltar la música en directe i en el carrer, que crec que és algo molt característic de les nostres festes. Vas a fer qualsevol passacarrer i va la xaranga amb tu, en qualsevol moment en la càbila tens una xaranga, i al final crec que és un tàndem perfecte, no? O sigui, música sense festa i festa sense música. No, jo no crec que pugui enquadrar, no? Al final és algo que crec que la música de carrer o la música festera en la nostra idiosincràsia quadra molt bé. Sí, vamos, jo sempre dic de broma, no? Que és el meu temple mosqueter. I evidentment jo crec que una de les característiques que tenim com a festa és que som una festa de portes obertes. És a dir, que qualsevol persona que passeja un dia de festa qualsevol, tot i no tindre un acte oficial, com és una entrada, un desembarcament, reconquesta o el que siga, pot parar-se i fer-se una Coca-Cola, una cervesa, el que siga, en una de les cables, a més, en una aportació, pues poder també inclús sopar allà amb nosaltres. Crec que el caràcter fraternal, no? El caràcter de carrer i proper que tenen les festes de moros i cristians, en particular la nostra, perquè és una festa de carrer, és en juliol. Aleshores, les seus festeres estan molt bé, però la festa es viu al carrer. Per tant, jo crec que aquesta sensació de que la gent puga vindre i gaudir una nit de la teua festa com tu, que eres fester de tota la vida, és una característica que atrau moltíssim a la gent. Sí. Jo crec que, bueno, a més, tu vas comprovant les juntes de les filades, juntes de que van regenerant-se dins de cada fila o inclús en la federació, i són juntes molt joves, molt joves, i a més, gent, bueno, tu vius dia a dia, o sigui, dia a dia no, però any rere any sí que vius com cada vegada són més la quantitat de xiquets que poden eixir en una fila el dia de les entrades, i clar que sí, al final això és consolidar la festa d'una manera que crec que la festa de moros i cristians, com el dia abans, partia d'un nivell molt bàsic, no? Però jo crec i tinc confiança en que la festa d'avui la compararem amb la festa de d'ací 10 anys i també tindrà un caràcter molt bàsic. Pues el rebem amb moltíssima il·lusió, perquè nosaltres sempre hem dit que la festa, bueno, nosaltres som una associació, no? I evidentment festera, però també tenim un aspecte, una part de caràcter cultural, val? Per això pues, manegem exposicions, conferències, i al final crec que el que diem sempre, no? que la nostra festa traspassa la catalogació de festa per ser una associació cultural diversa que pot exposar molt més que qualsevol xaranga en el carrer, crec que quan et reconeixen un poc pues el teu
la teva trajectòria, no? La feina que has fet en els últims anys, és de veres, tot i la pandèmia, però que ja era algo que estava pensat el poder fer, crec que consolida la idea que tenim gran part dels festers que com a associació cultural també tenim coses que oferir.